que és coordinadora de l'organització no governamental Moderator, que és un fòrum per la justícia restaurativa i la mediació. Moderator organitza la mediació entre víctima i infractor per infractors adults a Flandes i actua com a fòrum pel debat públic sobre el desenvolupament de formes més participatives i comunicatives de fer justícia, així com també inicia pràctiques innovadores en aquest camp. Katrin és també professora Bianchi per la justícia restaurativa de la Universitat d'Amsterdam i una investigadora sènior de la Universitat de Lovaina. I va ser una de les membres fundadores del European Forum for Restorative Justice. Ella es parlarà de l'experiència bèlgica sobre víctimes substitutòries. Thanks. Molt bon dia a tothom. M'agradaria començar expressant el meu agraïment als organitzadors per haver-me convidat a aquesta conferència. No és el primer cop que vinc a aquest auditori. I he après que aquest centre és un lloc de trobada per professionals dinàmics que sempre busquen la innovació, la reflexió crítica, l'abordatge crític dels problemes, i crec que el tema que ens ocupa avui és una bona confirmació de tot això. I penso també que és molt emocionant formar part d'aquest procés, per tant, moltíssimes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies també per haver-me convidat a compartir amb vostès l'experiència belga. I gràcies també per compartir algunes de les meves idees sobre el que els organitzadors anomenen la víctima substitutòria. És una terminologia molt utilitzada a Bèlgica, per tant m'ha agradat explorar-la. Per tant, durant la meva presentació, compartiré el meu recorregut amb tots vostès. M'agradaria començar amb un qüestionari, la meva hipòtesi, com s'ha plantejat en aquest grup de mediadors i que també se m'han acudit a mi. I després m'agradaria parlar d'alguns exemples de la pràctica belga i m'agradaria acabar també donant-vos una atenció més detallada a un programa pilot en concret que nosaltres estem desenvolupant ara a Bèlgica i que crec que és molt prometedor. Per tant, la víctima substitutòria, he buscat al diccionari aquesta definició i trobo dues definicions que són molt interessants. La primera definició de víctima substitutòria podria ser una definició una miqueta escèptica si mirem el nostre qüestionari. Una víctima substitutòria és un producte que reemplaça un altre producte però que sol ser de menys qualitat. No sembla molt agradable, oi, aquesta definició? Però alhora ens confronta amb el fet que en les pràctiques de justícia restaurativa sovint es diu que la mediació funciona millor en la relació que hi ha entre la víctima i l'infractor. I també a les conferències es diu que són interactuants i la presència de la víctima ajuda a l'infractor a reconèixer i a veure quin és el dany causat amb les seves accions. Per tant, de fet, seria una qüestió preliminar la que ens hem de demanar abans de començar a parlar i les víctimes i també ser crítics pel que fa a la nostra pròpia pràctica. I és que si nosaltres pensem que la víctima substitutòria potser seria la segona millor opció, llavors una altra vegada hauríem de mirar la qüestió de com podem maximitzar la implicació de les víctimes reals i si d'aquesta manera podem millorar la participació de les víctimes respectant la seva voluntat. Segur que aquest és un procés pel qual vostès ja han passat, però veig també la pràctica de la meva organització que molt ràpidament optem pel que estem acostumats i val la pena potser tornar a revisar aquesta qüestió. I aquesta és una qüestió d'accés i d'iniciar aquesta pràctica restaurativa amb les víctimes. Com es fa? Què s'ofereix? Quin és el calendari? I com es presten aquests serveis? Quin llenguatge hem de fer servir? Aquesta seria la primera pregunta. I una altra definició del diccionari de substitutori diu que una persona substitutòria
és una persona que actua com a substituta pel paper social que té una altra persona. Em sembla que això és més fàcil d'aplicar a la nostra pràctica. I aquesta definició ens porta a la següent pregunta que ens hem de qüestionar quan parlem de víctimes substitutòries. Per què hi ha víctimes implicades en el procés? Dins del nostre programa, quin és el paper o la funció específica d'aquestes víctimes substitutòries que poden variar segons el procés de justícia restaurativa? Què volem nosaltres substituir? I més àmpliament, quins són els objectius de la nostra justícia restaurativa, del nostre programa? I és possible aconseguir aquests objectius sense la presència de la víctima real? Per tant, si... És veritat que ara no entrarem en detall en aquesta pregunta, però penso que si donem cop d'ull a l'objectiu d'aquest programa queda molt clar que hi ha programes legals que estan més aviat orientats cap a l'infractor. Subratlla la futura conducta de l'infractor i com ens assegurem de que es disculpa, assumeix les seves responsabilitats i després tenim altres programes que estan més dirigits cap a la creació d'un fòrum de comunicació, sense que necessàriament aquests objectius més orientats cap a l'infractor siguin prioritaris. I això pot realment canviar les coses quan comencem a pensar en com treballar amb noves fórmules amb víctimes substitutòries. Aquesta és la feina que nosaltres hem de fer. I una altra qüestió. Si donem un cop d'ull a les nostres pròpies pràctiques, sovint observem que fem mediació. Això és el que identifiquem també dins de la meva organització, és el principal mètode que nosaltres fem servir. Per tant, si la víctima no està disposada a participar o no hi ha més víctimes perquè puguin participar, el que fàcilment intentem fer és veure com podem completar aquest forat dins del programa que tenim per poder substituir l'element que manca. Això de vegades funciona, de vegades no, després donaré alguns exemples, però sí que penso que hauríem d'anar una miqueta més enllà i fer-nos una pregunta una miqueta més ampla. Si la víctima no està disposada a participar, podem oferir a l'infractor un altre tipus de programa en el que tots els elements estiguin presents per continuar buscant una solució a l'objectiu que ens hem plantejat pel nostre programa. És a dir, que cal distingir entre organitzar una mediació amb un element absent o passar a un altre format diferent, a un altre tipus de programa. Penso que són dues opcions que caldria considerar. I una última pregunta abans d'arribar a explicar una miqueta l'experiència del meu país, Bèlgica. Si la justícia restaurativa és el que oferim tant a víctimes com a les persones que cometen el delicte, per què parlem només de víctimes substitutòries? Doncs això està molt clar en el tema del debat que ens ocupa. Nosaltres parlem de víctimes substitutòries, és a dir, que examinem una situació en la que l'infractor està disposat a mediar, a participar en un programa de justícia restaurativa, però en canvi la víctima no està disposada a fer-ho. Per tant, ens falta l'element de la víctima, però també seria possible que hi hagués víctimes que realment busquen la possibilitat de comunicar el que ha passat, explicar la seva experiència, interactuar amb l'altra cara de la moneda, però potser l'infractor no està disposat a participar. Penso, per tant, que personalment és important pensar també en la situació contrària, inversa, i no pensar només en la situació en la que la víctima vol buscar una solució a tot això, sinó parar atenció també amb el fet de que potser les víctimes necessiten una resposta i pensar en com podem donar una resposta a situacions com aquesta. És a dir, que la qüestió i el tema del nostre debat és molt més ample del que ens pensem. Algunes experiències a Bèlgica. Tot i que hem estat treballant també en totes aquestes qüestions des de fa mesos, fins i tot anys, a Bèlgica, nosaltres no tenim tampoc una pràctica estàndard ni pautes polítiques específiques relatives a les víctimes substitutòries. Els mediadors tracten d'arribar a la millor solució
cas a cas i també donen suport a les iniciatives que plantegen les víctimes. Després donaré alguns exemples. Si busquem solucions segons la casuística o tractem de desenvolupar noves metodologies, llavors veurem que això requereix que els mediadors siguin flexibles, creatius, com diuen en anglès, to think out of the box, improvisar, i anar una miqueta més enllà de les fronteres per les quals ens paguen. I això també pot ser un tema important a tractar. Sobretot penso que requereix molta escolta, escoltar el que tant les víctimes com els infractors volen dir. Si falta una de les parts, què passa després amb la part que vol participar i fer-ho servir com a punt de partida per desenvolupar una altra oferta o una altra resposta? Aquí tenim alguns exemples que he recollit del procés de mediació i de les pràctiques amb mediació penal juvenil i adulta a Bèlgica. Primer, dins del format de la mediació, és a dir, que estem parlant del marc de la mediació i estem trobant solucions cas a cas. I m'agradaria explicar uns quants exemples de com podem treballar amb víctimes substitutòries, però també exemples de com intentem treballar amb infractors substitutoris, és a dir, des de les dues perspectives. Víctimes substitutòries, i alguns d'aquests exemples penso que els hi sonaran. Víctimes substitutòries, per tant. Freqüentment, si la víctima no vol participar, tenim un membre de la família de la víctima que participa com a víctima substitutòria. Això ho veiem amb els pares, per exemple, si la víctima és un menor que no desitja participar. I de vegades és la parella, el germà, la germana, el fill. I en aquestes últimes situacions són especialment importants si la víctima ha estat una víctima mortal. Per tant, és una persona molt propera, molt preocupada amb el que ha passat i poden assumir realment el paper de la víctima. Són víctimes substitutòries, diem, però penso que són víctimes, és a dir, que és com un procés de mediació ordinari. Per tant, aquestes són situacions a les que ens enfrontem sovint a Bèlgica perquè sovint també treballem amb crims greus i ho veiem també en el marc de les infraccions a la carretera. Els últims dos anys hem format part d'un projecte europeu de víctimes d'accidents de carretera i en aquest procés hem mapejat i entrevistat a persones que havien participat en processos de mediació, víctimes i alhora infractors d'aquestes ofenses. I en alguns casos eren casos de mediació amb familiars de la víctima mortal. Alguns van fer un relat digital en el qual relacionen la seva experiència amb la mediació, que es pot trobar a la pàgina web del Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa i penso que és força interessant. Aquest o aquesta seria una solució que fem servir de tant en tant. Després els mediadors que treballen amb els infractors juvenils em diuen que de tant en tant el mediador és el que presenta el punt de vista de la víctima, reformulant el missatge que vol formular la víctima o llegint una carta que ha preparat la víctima i aquesta experiència es veu com a positiva perquè la perspectiva de la víctima es presenta i l'infractor té l'oportunitat de respondre durant el procés de la mediació de la conferència. Però també de manera immediata han afegit que aquesta experiència no és ideal, és menys poderosa i sovint hi ha una manca d'interacció i les veritables emocions que pot mostrar la víctima no estan presents. Un altre escenari. De vegades
hi ha un treballador, en concret d'una empresa, d'un gran supermercat, per exemple, que participa en el procés de mediació i representa el seu treballador o treballadora. Quan hi ha un cas de robatori, per exemple, i comença un procés de mediació. I en aquest sentit, l'experiència és molt variada. Alguns mediadors diuen que pot funcionar molt bé, però que depèn sobretot de l'actitud i de la personalitat de la persona a la que representen. És a dir, que pot funcionar, no és ideal, perquè sempre és la mateixa persona la que està participant, i sí que hi ha alguns exemples que estan bé, però sovint no és evident que pugui funcionar. I el perill radica en que es converteixi en només un avís per l'infractor jove, és a dir, que no estic de tot convençuda. Alguns exemples de víctimes substitutòries implicades. Tenim un exemple interessant, i és que dos dels nostres mediadors van fer un procés de mediació en el marc de la creació d'una comissió per tractar casos històrics d'abusos sexuals en internats i altres centres educatius. Si la víctima i l'infractor estan interessats, comença un procés de mediació. Sovint, l'infractor és substituït per un representant del centre educatiu en qüestió o de l'ordre religiosa a la que pertany l'infractor o pertanyia. Estem parlant de casos històrics, és a dir, que són coses sovint que han passat fa molts anys. I, per tant, aquesta substitució de l'infractor per un representant de la institució succeeix quan l'infractor ja ha mort o té un problema de salut mental, perquè estem parlant de persones d'edat força avançada o no estan disposats a participar en el procés. Es tracta de casos molt delicats, que no són fàcils, i la predisposició per part de les institucions a participar tampoc està sempre garantida. És a dir, que no sempre estan disposats a participar. Però si ho fan, i si ho fan d'una manera autèntica i estan realment motivats, es pot convertir en una mediació sòlida. El paper de la víctima substitutòria, de l'infractor substitutori, està en presentar polítiques, donar informació contextual del que va passar i oferir compensacions. Un altre exemple de com treballar amb infractors substitutoris, excepcionalment en la nostra pràctica, una víctima es reuneix amb un infractor d'un cas semblant, és a dir, que tenim la víctima interessada en el procés de mediació, l'infractor no està disposat a participar, però tenim un altre infractor d'un tipus de delicte semblant, que sí que està disposat a assumir aquest paper. Vam tenir també un exemple, un d'aquests exemples, que tracta d'un home que va causar un accident, ell, en el passat, i es va convertir en el fundador d'un grup d'autoajuda d'infractors de trànsit. I es va trobar i escoltar a una víctima d'un delicte semblant quan l'infractor no estava disposat a participar, i l'experiència va representar molt per la víctima en qüestió. És a dir, que estem parlant d'un exemple, d'una solució que hem trobat per un cas en concret on la víctima realment estava disposada a explicar la seva història, parlar amb l'altra part, tot i que no era l'infractor, però el punt de partida era escoltar bé el que necessitava la víctima, el que considerava important, i llavors es va construir una solució a partir d'aquestes afirmacions. Són exemples, tots, de complir amb un format de mediació i tractar de trobar una solució per a aquesta víctima absent. Però també seria interessant considerar algunes solucions en les que potser no val la pena optar per un altre format. I hi ha un format que nosaltres hem estat desenvolupant l'últim any i mig, i
que penso que és molt prometedor, i m'agradaria parlar una miqueta més al respecte. Behind the mirror. Aquest projecte, Darrere del mirall, l'hem anomenat així, Darrere del mirall. És un projecte pilot que, de fet, gira entorn als grups de diàleg entre víctimes i persones que han comès algun delicte. Aquest projecte l'hem dut a terme l'any 2013 i encara segueix vigent avui en dia. La motivació d'aquest projecte té per objectiu donar una alternativa tant a les víctimes com a l'altra part. És a dir, quan no és possible una mediació, però tot i així es vol donar una solució. Abans n'hem parlat, oi? Quan les víctimes han mort o poden no han estat identificades o no volen participar, o poder perquè la mediació encara segueix sent massa perillosa, ja que la confrontació entre la víctima i la persona que comet el delicte doncs és massa complexa, especialment en el cas dels delictes sexuals. Per tant, es tracta de desenvolupar un context que també serveixi com a mediació, és a dir, que també ens dugui a la restauració, que també tingui per objectiu la restauració. El format que s'utilitza és el que n'hem anomenat els grups de diàleg, en què els infractors i les víctimes de delictes no relacionats es reuneixen durant 5 sessions sota el lideratge de 2 facilitadors, és a dir, les víctimes es reuneixen amb els infractors, però no amb els seus infractors, no amb els seus perpetradors i viceversa. Els infractors, els delinqüents, es troben amb víctimes, però no són les seves víctimes. Els grups sempre són equilibrats, hi ha un equilibri entre víctimes i infractors, i bàsicament els van fer amb 6 persones. L'ideal és entre 6 i 10 participants en cada un d'aquests grups de debat. En el marc del projecte pilot, aquestes reunions van tenir lloc a les presons, i s'obria un diàleg sobre temes com, per exemple, la victimització o el fet de ser infractor, delinqüent, la pèrdua, la culpabilitat, la responsabilitat i el concepte de restauració. Realment es va fer així, va ser molt interessant. Durant i després del projecte vam anar desenvolupant un manual, vam redactar un guió, un manual, per tal de poder retenir els principals aprenentatges i poder profunditzar en la reflexió. Aleshores, aquest llibre inclou informació sobre l'estadi preparatori, les sessions pròpiament dites i els materials utilitzats. Les conclusions que vam assolir van anar molt més enllà de les nostres expectatives i ens van animar molt a seguir explorant aquesta possibilitat. A més, vam rebre finançament per part del govern per tal de dur a terme aquesta investigació, aquesta recerca, i per tal de poder replicar-la també a d'altres regions. Pel que fa a continguts, també ens anirem actualitzant. Parlem una miqueta de les conclusions. Des de la nostra pròpia pràctica i a la llum de la recerca ens adonem que els següents elements són fonamentals per tal de desenvolupar un marc propici a la restauració tant per perpetradors com per víctimes. En el marc d'aquest context cal doncs parar atenció al context. Cal que sigui un entorn obert on no hi hagi judici per part dels facilitadors. Cal que totes les parts siguin respectuoses, que tothom se'l tracti igual, cal que la comunicació sigui oberta, que també això té a veure amb les diferents necessitats de les parts, és a dir, cal que la sessió sigui, diguem-ne, el resultat de la participació de tothom, cal que tothom sigui tractat també amb respecte i cal garantir d'altra banda que tothom deixi espai a l'expressió de l'altra part, que tothom deixi parlar a l'altra part. Durant l'avaluació, els participants van fer referència a molts d'aquests elements i, de fet, així va ser com van formular o sobre com van reflexionar la seva experiència. Us posaré algunes cites. Diu, m'ha afectat molt que la gent encara confia en mi, fins i tot després de saber el que vaig fer. Hi havia tanta confiança i tant respecte mutus que realment no temo expressar el que sento ni el que penso. Una víctima va dir, el projecte
m'ha fet entendre que m'he de posar en contacte algun dia amb el meu infractor, m'ha fet entendre que algun dia ho he d'aconseguir. Aquí tenim un infractor que diu: el que és útil és que m'ha permès pensar molt més sobre el que he fet. La participació en aquest grup m'ha permès aprofundir i entendre millor el que vaig fer. La participació en el grup, diu un perpetrador, doncs ara no és que tingui menys culpa, perquè com a mínim ara li puc donar un lloc a la culpa. I la víctima diu: jo em sento molt més forta des de que vaig participar en aquest grup de treball. És fantàstic. El grup realment m'ha ajudat molt a sortir del pou. I una altra víctima que diu: abans de començar a participar en aquest grup, tots els criminals eren per mi dolents. A l'haver pogut parlar amb delinqüents que han delinquit en altres àmbits, he canviat d'opinió. Els delinqüents són persones. Això no, evidentment, no excusa el seu comportament, però les coses no es poden veure des d'una òptica de blanc o negre. Jo crec que totes i tots podem reconèixer aquí molts elements que veiem presents també en els processos de mediació. Jo crec que, si bé el format és molt diferent als d'aquestes reunions de debat, doncs crec que és un entorn propici per tal de promoure la restauració. Jo crec que és un format molt interessant i té possibles repercussions molt interessants, tal com veiem en la mediació. A més, també ens n'hem adonat que el diàleg que s'ha establert en aquesta sessions de diàleg doncs va ser molt autèntic, molt, molt autèntic. Un enfocament personalitzat és fonamental. El facilitador utilitza un guió, evidentment, però el va adaptant al llarg de la sessió i el va adaptant a les necessitats dels diferents participants. Fins ara he parlat del projecte i ara m'agradaria concloure dient que la meva perspectiva general sobre el tema que ens ocupa, el tema de les víctimes substitutòries, em fa pensar que poder hauríem de replantejar-nos el context i ampliar-lo a una qüestió més àmplia que ja s'ha comentat. De fet, les parts, en els casos en què una de les parts no participa en una mediació, com podem, de totes maneres, donar resposta a les necessitats de l'altra part, respectant al mateix temps els valors centrals dels processos de restauració? Jo crec que ens cal un enfocament personalitzat, el que vol dir que cal obrir-nos a un ventall de possibilitats més ampli, disponible per als mediadors i mediadores. Els mediadors i mediadores també s'han d'obrir a aquestes noves possibilitats i desenvolupar nous mecanismes en el marc de la mediació i també més enllà del format estricte de la mediació. Aquesta conclusió jo crec que encaixa molt bé amb els aconteixements que estan tenint lloc a Europa en l'àmbit de la justícia de restauració, tant en la pràctica com en l'àmbit polític. Fa unes setmanes el Consell d'Europa va substituir la seva recomanació sobre mediació en assumptes penals per una recomanació en l'àmbit de la justícia restauradora, posant el focus no únicament en la mediació, sinó també en els valors i en els estàndards que cal assolir per tal d'aconseguir una justícia restaurativa de veritat. Per tant, en comptes de centrar-nos només en un format de justícia restaurativa, aquests documents internacionals ens permeten entendre que la justícia restaurativa és bàsicament una qüestió de valors i d'estàndards, de normes. Així doncs, dins d'aquest marc gran, d'aquestes directrius àmplies, som lliures per explorar diferents metodologies. Gràcies.